Aquest estiu s'han registrat a la zona del Vallès Occidental un total de 15 incendis forestals, 11 al bosc i 4 en zona agrícola, segons la Diputació de Barcelona. Entre tots han afectat 19 hectàrees. És una bona dada tenint en compte les condicions meteorològiques adverses d'aquest estiu amb mínimes precipitacions. Aquest cap de setmana s'ha acabat el rodatge del curtmetratge Silenci, una obra dels directors Adrià Torres i Òscar Pla, on expliquen la història d'una classe i la seva reacció davant un atac homòfob per part d'un company d'una altra aula. L'escola d'adults La Llar de Terrassa ha estat el centre d'operacions i la localització única del curtmetratge. En el rodatge hi han participat més de 40 persones. La sort no acompanya el Terrassa Futbol Club, que perd el camp del líder 1-0. El Peralada s'avança en el minut 43 amb un gol d'Estellers, tot i que l'equip agrenc hauria pogut empatar mitjançant un gol fantasma de Mantini i un penal fallat per Àlex Fernández en el minut 93. La temporada de música moderna de Terrassa s'obre amb el petit de Cal Aril, que ha presentat el seu nou disc La Força a la nova Jascava. Joan Pons, àlies el petit de Cal Aril, ha portat la seva actuació amb una posada en escena força singular. Hola, què tal? Benvinguts. Aquest estiu s'han registrat a la comarca del Vallès Occidental un total de 15 incendis forestals. Són dades de la Diputació de Barcelona. Si comparem aquesta dada amb la d'altres anys, es pot considerar com a positiu, tenint present que deixem enrere un estiu força sec, sense pràcticament registres de precipitacions. Aquest estiu s'han registrat a la zona del Vallès Occidental un total de 15 incendis, 11 al bosc i 4 en zona agrícola, segons dades del Pla de Vigència d'Incendis de la Diputació de Barcelona. No n'hi ha hagut cap en urbanitzacions. Entre tots han afectat 19 hectàrees. De mitjana, en els 7 anys anteriors, es van cremar 8,25 hectàrees cada any. Una bona dada, la d'enguany, tenint en compte les condicions meteorològiques adverses d'aquest estiu amb escassos minuts de pluja. També hi ha ajudat la coordinació entre el control del Pla d'Informació i Vigilància, els bombers i els ADF. El Pla de Vigilància d'Incendis ha detectat 96 punts de risc a la zona. 9 de cada 10 han estat en abocaments i un en línies elèctriques. També s'han dissuadit 63 accions d'infracció, gairebé totes contra incendis. Amb 26.247 hectàrees forestals, la zona del Vallès Occidental inclou gairebé tota la comarca, excepte Badia, Sant Cugat, Ripollet i Barberà, afectades pel Pla de Prevenció de Collserola, Sant Manat, inclòs el Vallès Oriental, i Castellbisbal, al Baix Llobregat. En canvi, inclou municipis del Barcelonès i del Maresme. El pla de sensibilització implica 19 ajuntaments, 15 agrupacions de defensa forestal, 8 unitats mòbils d'informació i 5 punts de vigilància fixa. El dispositiu inclou 31 persones contractades, entre guaites, informadors, operadors, enginyers i auxiliars. En tot l'any s'han informat 3.253 persones sobre la normativa de prevenció d'incendis. No deixem l'àmbit forestal perquè la Mola ha tornat a protagonitzar una jornada solidària contra la malaltia de la histiocitosi. Més de 150 persones han pujat aquest diumenge a la muntanya convocades per l'entitat Todos contra la histiocitosis. 6 d'aquestes persones ho han fet amb les cadires especials Joalet. Més de 150 persones han pujat a la Mola aquest diumenge en un acte solidari de germanor i que podria ser un nou rècord a Catalunya, perquè entre els que han fet l'ascens a la muntanya hi ha hagut 6 persones que ho han fet amb una cadira Joilet, una cadira adaptada per fer senderisme i destinada a persones amb problemes de mobilitat. Els organitzadors han estat els membres de l'entitat Todos contra la histiocitosis. El que havia de ser una sortida quasi en família s'ha convertit en un esdeveniment multitudinari i solidari. Deien que li feia molta tristesa el no poder tornar a pujar a la Mola. I bueno, van quedar un dia, van parlar i dic com que no, pues ho vam muntar, organitzar i hem de pujar a la Mola. I llavors vam anar a parlar amb més persones que també tenien aquestes ganes, aquesta il·lusió i bueno, fins al dia d'avui. El tema de cadires no teníem ni idea d'on trobar-les, no trobar-les, però gràcies a una de les noies que té esclerosi múltiple va fer una trucada clave que va ser trucar a l'Oriol de Rodamunt. I a partir d'aquí amb ell es va posar en contacte amb l'Enric de Cima, Enric amb la Diputació, Enric també amb la Creu Roja i al final 6 cadires.
La implicació de Rodamunt, la Diputació i CIMA ha fet possible aconseguir les 6 cadires Joilet. En aquest cas especial, resulta que la necessitat eren 6 cadires, que nosaltres en teníem una i ens vam començar a moure a buscar altres persones que en tenien. De fet, amb Rodamunt, que és una associació que treballem molt sovint i que en saben molt, ja en tenien dues més, la Creu Roja ens n'ha deixat una més, Avant ens n'ha deixat dues més i una altra del Montseny, que també és de la Diputació. Abans d'iniciar l'ascens s'ha fet una explicació perquè tothom tingués clar el funcionament de la cadira per evitar problemes. Una de les normes que s'ha repetit és no tenir pressa per arribar al cim de la mola, ja que la boira i la humitat han fet el camí relliscós en algunes zones. Segons comentaven alguns dels experts en les cadires que han acompanyat el nombrós grup, es podria tractar d'un nou rècord a Catalunya, ja que, a falta de confirmar-ho, mai 6 cadires d'aquest tipus havien fet un ascens conjunt a una muntanya del país. Seguim parlant de pràctica esportiva i solidaritat. La plaça Vella de Terrassa s'omplia aquest dissabte de bicicletes de la mà de l'Spinning Day i rodem per San Filippo. L'activitat de caire esportiu i solidari ha convocat prop de 200 persones i ha servit per recollir fons per la investigació d'aquesta malaltia degenerativa, la de San Filippo. El 8è Spinning Day convoca 175 persones fanàtiques d'aquesta disciplina esportiva i un any més la solidaritat de Terrassa com a taló de fons per ajudar a l'associació San Filippo Barcelona. L'entitat també ha convocat un acte, Rodem per San Filippo. L'objectiu de fer-los coincidir en el mateix espai ha estat dotar l'Spinning Day d'una vessant solidària i que l'activitat de l'associació es veiés afavorida per la presència de quasi 200 persones a la plaça Vella. Al final, uns i altres contents de la jornada. Ens vam reunir amb la Belén Zafra, que és la presidenta de San Filippo, i em va donar l'oportunitat de dir si podríem fer alguna cosa conjunta. I nosaltres vam dir, doncs, fem-ho caire solidari, perquè ja ho hem fet altres anys, amb la Creu Roja, amb el Banc d'Aliments, i aquest any ens hem decidit a fer-ho amb ella. Volíem fer-ho el primer any i repetir-ho cada any, que es conegués una mica més, i bueno, han vingut la PB de Barcelona i els Bitters de Terrassa ens estan ajudant també. Llavors suposem que l'any que ve ja hi haurà més inscripcions, que es coneixerà una mica més, que és el Rodem per San Filippo. A l'Spinning Day hi han participat professors catalans de Madrid, portuguesos i italians que han fet suar de valent a qui s'ha atrevit a pujar la bicicleta. I qui volia un esport més tranquil ha pogut fer el circuit d'uns 5 quilòmetres organitzat per l'Associació San Filippo. El més important era aconseguir diners perquè l'entitat els pugui destinar a la investigació de les 4 variants que existeixen d'aquesta malaltia i que provoca una degeneració gradual des del moment que apareix, que pot ser entre els 5 i els 8 anys. La plaça del Vapor Ventalló ha estat l'escenari aquest divendres a la tarda de l'acte del 20è aniversari de l'Assemblea d'Ocupes de Terrassa i els 4 anys del Casal Atzur. Sota el títol de 20 anys d'ocupació a Terrassa, què va passar i per què, han participat en una xerrada Albert Martínez, membre del moviment Ocupa de Barcelona, dels anys 90, Maria Ferrer i Bego Casado, activistes feministes, i Franqui, activista dels moviments socials de Terrassa. L'activitat ha volgut recordar el 27 de setembre de 1996, quan un grup de joves de la ciutat ocupava una fàbrica abandonada al carrer del Bruc de Terrassa. Naixia així l'Assemblea d'Ocupes de Terrassa, un espai de lluita que tenia l'objectiu de denunciar l'especulació urbanística, alertant ja aleshores dels perills del col·lapse imminent de la bombolla immobiliària. L'acte també ha volgut fer memòria al fet que durant aquests anys s'han engegat nous projectes i s'han pres part en noves i antigues lluites. L'Escola d'Adults La Llar de Terrassa ha servit per fer la gravació del curtmetratge Silenci. El film explica la història d'una classe i la seva reacció davant un atac homòfob per part d'un company d'una altra aula. En el rodatge hi han participat més de 40 persones. Aquest cap de setmana s'ha acabat el rodatge del curtmetratge Silenci, una obra dels directors Adrià Torres i Òscar Pla, on expliquen la història d'una classe i la seva reacció davant un atac homòfob per part d'un company d'una altra aula. L'Escola d'Adults La Llar de Terrassa ha estat el centre d'operacions i la localització única del curtmetratge. Un dels directors ha expressat la bona feina que s'ha fet i ha avançat que el resultat tindrà qualitat. Molt positiva, sobretot amb el grup de nois joves i noies, que s'han portat molt bé.
l'Ajuntament, la LGTB, tothom col·laborant de forma molt positiva i crec que sortirà una cosa maca i que servirà. Fins i tot millor del que havíem previst. Sí, perquè com treballàvem amb tants extras i això, havíem previst una mica més, però no, hem pogut descansar un dia, hem pogut fer una mica de muntatge, tot rodat, perfecte. El curtmetratge utilitza unes 35 persones que han fet jornades de rodatge intenses, des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. Per això també s'ha incorporat al rodatge un equip que els ha preparat el menjar per poder aguantar les hores. Un cop acabat el rodatge, els dos directors han dit que el material descansarà una setmana per deixar-lo refredar i, posteriorment, començarà la feina de postproducció per tenir enllestit el curt cap al mes de gener. L'obra és una iniciativa sorgida dels Mossos d'Esquadra i que ha rebut el suport de l'Ajuntament de Terrassa i de l'entitat LGTB Terrassa. L'objectiu és que el cos policial disposi d'un material gravat a casa per mostrar-lo a les aules dels centres educatius. Durant el rodatge de dissabte s'ha pogut veure alguna de les sorpreses que encara mantenen en secret els directors. La Biblioteca Central de Terrassa ha estat el lloc triat aquest divendres a la tarda per la presentació del llibre L'art d'educar, de Xavier Caparrós. El llibre està adreçat als pares, docents i a qualsevol persona interessada en la formació i l'educació, que proposa una reflexió profunda de com eduquem, on som i on volem anar. L'art d'educar amb amor, de Pagès a Titós, és un viatge que explora l'univers dels infants i dels qui tenen la responsabilitat d'acompanyar-los. Té l'objectiu de contribuir a formar persones que afavoreixen la llibertat i la dignitat individual i col·lectiva. Amb un llenguatge clar, directe i estimulant, ofereix eines i alternatives concretes per crear vides on l'amor, l'alegria, la sensibilitat i la tendresa en siguin els protagonistes. L'art d'educar amb amor és el segon llibre de Xavier Caparrós, que ja al setembre de 2015 va publicar El paradigma del corazón, d'Edicions Obelisco. I amb tota la raó del món, no saber quan començar. Llavors vam pensar, doncs clar, doncs els donem un full i bé de... La sort no va acompanyar el Terrassa Futbol Club en el seu desplaçament a terres gironines, al camp del Peralada, líder de la competició i, a més, invicta. Els de Girona es van avançar en el marcador poc abans d'acabar la primera part, però és que el Terrassa va tenir l'opció de guanyar el partit. Un gol fantasma que l'àrbitre no va veure i un penal errat en temps afegit va fer que el Terrassa se n'anés 8 de Peralada. Peralada és sinònim de derrota una temporada més pel Terrassa, tot i que aquest cop el conjunt que dirigeix Toni Rodríguez ha merescut més premi en la seva visita al camp del líder. Al final, victòria pels empordanesos per 1-0. Els agarencs han aguantat bé un primer temps en el qual el Peralada ha gaudit de millors ocasions per marcar. La més clara, una rematada al pal de Jorge Marta. Els locals, però, acabarien marxant amb avantatge al descans quan Estellers ha recollit una pilota morta dins l'àrea per superar Ortega en el minut 43. El Terrassa ha dominat a la segona meitat i ha pogut empatar en una acció en la qual la banqueta visitant ha reclamat gol. Una falta que ha tret Àlex Fernández en la remata de cap a Mantini, però l'àrbitre ha considerat que la pilota no havia traspassat la línia de gol. Tot i això, els de Rodríguez ho han seguit intentant i amb temps afegit el col·legiat ha assenyalat penal a Cristian. Àlex Fernández s'ha encarregat de llançar-lo, però la pilota s'ha estaviat al travesser. Bueno, penso que el resultat no ha estat just perquè considero que per mèrits d'un i mèrits d'altre el més just hagués sigut l'empat. Però bueno, de vegades el futbol ens està donant l'esquena amb les últimes jornades i és futbol. O sigui, ells han tingut les seves, nosaltres les nostres, ells han fet una i nosaltres no hem fet cap. El resultat, doncs, 1-0. El Terrassa cau fins a la sisena posició, tot i que es troba només 2 punts dels jocs de play-off. Dimecres, el segon, el Vilafranca visita l'Estadi Olímpic. I ara, waterpolo, l'Atlètic Barceloneta ha tornat a revalidar el títol de la Supercopa Sixt de waterpolo que s'ha disputat fins aquest diumenge al Club Natació Terrassa. Precisament, els mariners van eliminar dissabte els anfitrions en una semifinal molt disputada. Els de Dida Covacho, que divendres superaven el Club Natació Mataró als quarts de final, van fer un partit molt seriós contra l'equip de Xus Martín. De fet, no va ser fins al darrer període quan l'Atlètic Barceloneta va poder sentenciar el partit gràcies a un parcial de 5-0 per acabar imposant-se per 12-8. A la final, els barcelonins es van trobar al Club Natació Sabadell, que en semifinals es va desfer del Sant Andreu. El conjunt de Xava Gómez, però, no va tenir opcions davant un Barceloneta que va guanyar amb molta comoditat, 12-5.
Després de la Supercopa, toca el torn de la Lliga, amb un plat fort a la primera jornada, el que disputaran el Barceloneta i el Club Natació Terrassa aquest dimarts a la piscina de Sant Sebastià. Tenim ja la tercera jornada disputada, la divisió d'honor d'hoquei sobre herba, amb una victòria i un empat. La Gara patia davant el tennis, però acabava guanyant per 4-3, mentre que el Club Deportiu Terrassa perdia amb claredat davant el Júnior per 5-1. Destacar l'absència de l'Atlètic de Terrassa, que es classificava per al KO16 de l'Eurohockey League a l'imposar-se diumenge al Broma Kelburn d'Escòcia. El Club Agara ha hagut de suar de valent per desfer-se del tennis a la tercera jornada de la divisió d'honor masculina d'hoquei. El conjunt de Siso Ventalló acaba guanyant per 4-3, remuntant 3 cops un marcador en contra. El primer gol dels càntabres ha arribat en el primer minut, obra de Rufus McNaught, però tot seguit els ratllats han empatat. Eduard Bós aprofita una gran assistència del seu capità, Guillem Fustegueres. Abans de finalitzar el primer quart, el tennis s'ha tornat a avançar quan McNaught ha transformat un penal córner. La Gara ha tornat a equilibrar el partit quan Pau Quemada ha fet de penal el 2-2, però el tennis sorprendria abans del descans amb el tercer gol de McNaught en aprofitar un refús en curt del porter local. Els del Pla del Bonaire han dominat el segon temps, però la reacció no ha arribat fins al darrer període. Guillem Fustegueres i Marc García Chicote, a 4 minuts per acabar el partit, han capgirat el marcador. Sí, sí, sabíem que seria un partit complicat. Tenien doncs, efectius bastant importants. Crec que se'ns ha complicat el partit des del primer minut. Han hagut diversos factors que han fet que el partit encara fos més complicat. No? Un que ens ha marcat el primer minut, l'altre que ens ha marcat l'últim minut de la mitja part. Ens hem anat en contra amb el resultat. Però ja he dit que havíem de seguir insistint, de seguir jugant, fent el nostre joc, insistir, i al final doncs arribarien els gols. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa continua sense conèixer la victòria. Aquest diumenge ha perdut 5-1 al camp del Júnior. Marc Miralles ha equilibrat el gol inicial dels santcugatencs, arribant-se amb l'1-1 al descans. A la represa, però, el Júnior ha estat superior. Àlex Gil, Destroc, Frandi Mercurio, Nil Marí i Gerard García han acabat golejant. Hicimos un trabajo de gaste. A mí me gustó mucho el primer cuarto, a pesar de empatar 1-1. Dominamos el partido y ellos han corrido mucho detrás de la pelota y sabíamos que en algún momento se iba a abrir y íbamos a poder marcar y marcar diferencia. El equipo ha aguantado bien, ha sido muy consistente durante el primer tiempo y bueno, hasta el gol del penalti en el 2-1, ha habido ahí como 8 o 9 minutos que el equipo ha perdido la consistencia, ha perdido la concentración. L'Atlètic jugarà més endavant el seu partit contra el Futbol Club Barcelona, ja que ha hagut de disputar la fase prèvia de l'Eurohockey League. I en categoria femenina, el Club Egara guanyava el derbi femení a la tercera jornada. Derbi femení disputat a les instal·lacions de Can Sales després de derrotar doncs, a domicili 0-2. El conjunt del Pla del Bonaire ha estat sempre molt superior i podia haver aconseguit una victòria molt més àmplia. El Club Egara s'ha emportat el derbi femení de la tercera jornada disputat a Can Sales després de derrotar 0-2 l'Atlètic. El conjunt del Pla del Bonaire ha estat molt superior i podia haver aconseguit una victòria molt més folgada. Després d'un primer quart amb ocasions visitants, amb un penal de Nona López Lleudé que buscava la punxada de Georgina Prat i un xut de Karina Domingo que ha rebutjat Paulina Carrizó, els gols han arribat en el segon període. El 0-1 ha estat obra de Carola Salvatella, que aprofita un refús de la portera de l'Atleti per avançar el seu equip. I 4 minuts més tard ha estat Domingo qui ha rematat al segon pal una assistència de Salvatella. A la represa, l'Atlètic ha buscat més la porteria contrària, però només ha creat perill en jugades de penal córner davant una Gara que ha controlat molt bé el partit, sumant així la segona victòria a la Lliga. Jo penso que la Gara avui és just vencedor del derbi, han estat millors que nosaltres, la seva pressió alta ens ha fet una mica de mal, ens ha costat sortir de darrere, i així com el dia del Club de Campo tampoc no podíem combinar des de darrere, però sí que eren més atrevides a tirar boles amunt, una mica més verticals, i van arribar més boles, avui ha sigut pràcticament impossible. El primer quart, tot i així, jo penso que l'hem disputat bastant, i hem tingut el segon quart, jo penso, com un baixón anímic, i això ens ha hipotecat. Hemos tenido la bola más, hemos podido darle un poco más intensidad, creo, y sabíamos que nos iba a costar, entonces las chicas han estado muy bien controladas durante todo el partido para mantener la intensidad y la posesión como merecían tener, porque se lo han ganado por calidad. Les ratllades pugen fins a la quarta posició amb 7 punts, mentre que l'Atlètic és últim amb 0. 3 en té el Club Deportiu Terrassa, que ha aconseguit la primera victòria a la Lliga, han guanyat 2-0 el Polo.
Doncs bé, els prop de 500 jugadors i jugadores de la secció d'hoquei del Júnior de Sant Cugat es presentaven davant els seus aficionats en l'any del centenari del club, que tindrà com a colofó l'organització de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. En concret, són més de 40 equips de totes les categories els que té enguany la secció d'hoquei sobre herba del Club Blau i Negre. Els prop de 500 jugadors de la secció d'hoquei del Júnior es presenten davant els seus aficionats en l'any del centenari del club, que tindrà com a colofó l'organització de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. Àlex Gil ha estat l'encarregat de dur a terme una presentació en la que han desfilat més de 40 equips per un Lluís Serraïma que ha comptat amb els parlaments del president, Rafa Espino, l'entrenador del femení, Joan Vidal, el coordinador de l'escola d'hoquei, Pau Salvati, i els directors de l'escola, Roger Matalonga i Pau Abad. L'organització del Copa del Rei i la Reina és l'esdeveniment més important del centenari del club, especialment lògicament per la secció de hoquei. És un esdeveniment clarament diferencial de tota la resta, l'organització que això representa i l'impacte que té a nivell social tant al club com a la ciutat de Sant Cugat, doncs és molt important. A més de l'organització de la Copa del Rei i de la Reina, els Blau i Negres tornaran a muntar el torneig internacional en la seva 5a edició. La temporada de música moderna de Terrassa s'obre amb el petit de Cal Aril, que ha presentat el seu nou disc, La Força. Ha estat a la nova Jascava. Joan Pons, més conegut com el petit de Cal Aril, ha portat la seva actuació amb una posada en escena força singular. El petit de Cal Aril ha estat l'encarregat d'obrir la temporada de música moderna aquest diumenge amb la presentació del seu nou disc, La Força. La programació de música moderna acull més propostes musicals que s'allargarà fins novembre. La iniciativa, pensada per als músics locals, presenta 7 concerts de diferents estils repartits durant l'octubre i el novembre. La nova Jascava és l'espai que acull les actuacions dels artistes terrassencs. Les entrades es poden comprar a la Casa Soleil Palais, a taquilla i per internet. Altres artistes que hi participen són els Pantaleo, guanyadors del Premi Joventut del Sona Nou el 2014, i Estúpida Erika, que cantaran en directe el diumenge 16 d'octubre. D'altra banda, el 13 de novembre actuaran els cantautors Un Tal Pere, que presentarà el seu tercer disc, Les Fotos Mogudes, i Jan Díaz, amb actuacions en directe d'un estil pop-folk. L'encarregat de tancar el cicle de música moderna serà Roiger, que donarà a conèixer les 11 cançons del seu disc Paracaigudes el proper 20 de novembre a la nova Jascava. Aquests concerts tancaran el cicle de música moderna a Terrassa 2016, que ha comptat amb 24 actuacions d'artistes com Ismael Serrano, Blau Mut o Joan Serrat, entre d'altres. L'obra La Bar, amb Joan Pere, ha portat aquest dissabte al Teatre Auditori de Sant Cugat la primera funció del teatre accessible. La trama de l'obra gira al voltant de la representació del triomf de l'amor i la joventut per sobre de l'avarícia dels homes. Joan Pere ha protagonitzat Una Bar poderós i convençut al Teatre Auditori aquest dissabte a l'adaptació de Sergi Balbel del clàssic de Molière. L'actor maresmenc, acompanyat de Júlia Barceló i sota la direcció de Josep Maria Mestres, ha portat sobre l'escenari santcugatenc la representació del triomf de l'amor i la joventut per sobre de l'avarícia dels homes. La Bar ha estat, a més, la primera funció del cicle de teatre accessible i s'ha pogut seguir a través de subtítols, audiodescripció, bucle magnètic i so de sala amplificat. És una funció d'aquelles especials perquè gent que no t'ha sentit mai, o no t'ha sentit bé, o no t'ha vist mai, o no t'ha vist bé, aquesta vegada podrem veure perfectament, o amb tots els mitjans al seu abast perquè sigui així, no? Les obres Caiguts del cel, Avui no sopem i l'Assemblea de les Mujeres seran les properes que es podran seguir amb accessibilitat per a persones amb discapacitat sensorial. És que la part que normalment costa una mica de seguir perquè no hi ha paraula, sinó només gest, doncs que a vegades és una mica perdedor o acabes havent de deduir per al fil argumental, doncs me l'expliquin. La Fundació Vodafone, el Centro de Rehabilitación Laboral Nueva Vida, la Fundació Els Tres Turons i Abtent Solucions són els impulsors d'aquesta iniciativa que arriba a la 6a edició amb una programació que inclou 17 teatres de l'estat espanyol amb 65 produccions. No deixem el Teatre Auditori de Sant Cugat perquè la màgia de Peter Pan arribava aquest diumenge en aquest lloc en format de conte musical de la mà de l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat.
L'actor santcugatenc Joan Berlanga ha narrat aquesta història d'un espectacle recomanat per a tota la família. Peter Pan, interpretada pels membres de Tallers de Teatre Sílvia Cervant i la seva música de la mà de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, han omplert el Teatre Auditori aquest diumenge a la tarda. El clàssic de Disney, que explica la història d'un nen que es nega a fer-se gran, ha captivat grans i petits en una interpretació del conte que forma part de la programació familiar de l'equipament. El director de l'orquestra, Josep Ferrer, ha destacat el caràcter innovador de la proposta, que presentava una pantalla gegant per seguir la història de Peter Pan. Al fons, a la pantalla, una pantalla gegant, que hi ha uns dibuixos, una presentació visual amb tota l'acció que està passant, perquè els nens puguin seguir el conte, veure les imatges, escoltar la música, i perquè els adults doncs, puguin escoltar la música. És una música fantàstica, molt original, una música molt bonica. Durant la funció també s'han interpretat peces de Frozen, Star Wars, Superman, Harry Potter i Indiana Jones, entre d'altres, que han servit per explicar als més menuts com funciona una orquestra. Aquesta ha estat la primera actuació de la Simfònica d'aquesta temporada. El proper concert serà al novembre amb una selecció musical de Beethoven i Schumann. Ho deixem aquí amb Peter Pan. Tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. A reveure.